Jordi Cortadella és el president del Comitè d'Ètica de la Universitat Politècnica de Catalunya. És membre de l'Acadèmia Europea. La seva feina és treballar amb algoritmes i mètodes formals de computació i circuits nanoelèctrics. Jordi Cortadella, i es coneixem des de fa un temps, ha hagut de gestionar la irrupció de l'ètica en l'enginyeria, no només en la investigació bàsica, sinó en l'enginyeria, amb aplicacions mèdiques i en particular. I una de les seves preocupacions i la conversa que va començar fa un temps i continuarà en el futur és sobre les conseqüències no previstes del desenvolupament d'aquestes tecnologies en la societat. D'acord? I avui ens parlarà sobre el concepte general d'ètica i intel·ligència artificial. Gràcies, Jordi, i endavant. Gràcies, i de nou felicitats per aquest aniversari. Vosaltres porteu 30 anys, a l'UPC amb prou feines portem 5, tenim molt que aprendre encara, i sobretot de vosaltres. M'han demanat que parli d'ètica i intel·ligència artificial. Bé, això és com organitzar un debat on ajuntem el senyor Nitro i la senyora Glicerina, i d'allà poden sortir coses explosives. I més, en un moment en què els mitjans de comunicació aprofiten que aquest és un tema calent per captar clics. Ja sabeu que estem amb la política aquesta del clickbait, com més clics més diners, i això s'aconsegueix a vegades amb titulars apocalíptics que distorsionen una mica la realitat i se n'aprofiten de la desinformació en general que hi ha en la nostra societat sobre el que és això de la intel·ligència artificial. I perquè puguem tenir criteris, volia fer una mica de tutorial, és a dir, explicar, avui ho deia altra gent, per la gent de lletres, que és una mica això de la intel·ligència artificial. Val? Em perdonareu els matemàtics estadístics que estigueu aquí per algunes simplificacions que faré, també en els experts d'intel·ligència artificial, i també en una comunitat que ha crescut molt darrerament, que són aquells que diuen que són experts en intel·ligència artificial. Això és un sistema d'intel·ligència artificial modern. És una caixa que rep informació d'entrada i produeix informació de sortida. I aquesta informació pot ser diversa depenent del sistema. Darrere sol haver un computador, un supercomputador o molts d'ells. No? I podem, per exemple, enviar imatges, que són números, al final píxels amb números RGBs, no? I d'aquí dir, mira, t'he reconegut, ja pots entrar al teu mòbil. Que és una cosa que pot fer la intel·ligència artificial. Li podem donar un text i ens el torna traduït en una altra llengua. No? O, per exemple, podem agafar dades personals, no?, d'una persona, de dir quin és el gènere, l'edat, quins amics té a les xarxes socials, etc etc. I a partir d'aquí, un sistema d'intel·ligència artificial pot fer un perfil i diu, mira, predic que tu votaràs a Donald Trump, per exemple. No? Això és el que diversos sistemes d'intel·ligència artificial. No? I el que passa, una de les coses que passa, és que molts d'aquests sistemes són una caixa negra que moltes coses ho fan molt bé, millor que els humans, però ningú sap com ho fan. I ara vull intentar explicar què hi ha una mica dins d'aquestes caixes negres. Al final hi ha funcions matemàtiques, punt. Val? I aquest és un... que em perdonin els estadístics ara. Un sistema d'intel·ligència artificial de joguina, que és una regressió lineal. Well, bàsicament, el que tenim aquí és una població, cada persona és un punt en aquesta gràfica i tenim informació, tenim l'alçada i el pes. I volem intentar fer un model que ens pugui fer una predicció de quin és el pes que podríem esperar d'una persona sabent la seva alçada. No? I el model matemàtic que s'ha triat aquí, és una regressió lineal en el món estadístic, és aquesta línia recta vermella que d'alguna manera denota una tendència de que com més alta és la persona, més pesarà. No? I aquesta línia s'ha definit de tal manera que minimitzi l'error mitjà que hi ha amb la població. No entraré en els detalls tècnics. Val? Bueno, això és un model matemàtic, tenim l'equació aquí dalt, que ens diu que si vols fer una predicció aproximada de quin pes tindrà una persona, agafa el pes, el multipliques per una constant 1.08 i li resta 105 i més o menys tindràs un pes raonable, que representa la mitjana de la població. Val? Això és un model matemàtic que té dos paràmetres, que són aquestes dues constants, i això és un model matemàtic que s'ha après. És un aprenentatge, parlem del learning, del deep learning, però això és un aprenentatge.
I podrien haver altres models, però clarament serien pitjors que aquests, farien molt més error. Per exemple, aquesta línia que va cap avall no és raonable, perquè ens està dient que com més alçada té la persona, menys pesa, un model erroni. Els altres són aproximacions, però també dolentes, no? I aquest model, per exemple, surt un concepte aquí, el biaix. Aquest model està esbiaixat. Si el volguessin fer servir per nadons, no serviria. Per què? Perquè no està en el mostratge d'aquesta població, no? Igualment, si distingessin entre homes i dones, veuríem que també hi ha diferències en el model, no? Llavors, quan parlem de biaixos dels sistemes d'intel·ligència artificial, moltes vegades venen donats pel fet que la informació que s'ha fet servir per obtenir aquests models està esbiaixada. Val? Ara imaginem que som una empresa farmacèutica que fa vendre productes online, que té els nostres correus electrònics, però a més també informació dels seus clients i sap el seu pes i la seva alçada. No? I nosaltres som un d'aquests clients. Un algoritme podria, a partir d'aquest model, decidir que en una certa franja dels clients doncs els hi envia publicitat per perdre pes. Val? Això ho ha decidit un algoritme. Val? Bueno, una persona ha decidit que un algoritme actuï, etc. Val? Bé, això és el que poden fer amb les nostres dades. Val? Un exemple que va passar, n'hi ha molts d'aquests exemples. Va haver una persona que va anar a la consulta al metge, li van diagnosticar càncer de pròstata i va començar a buscar a Google què carai és això del càncer de pròstata. Al cap d'una estona, en el seu Facebook, li comencen a aparèixer publicitat de funeràries. Va? Això també ho va decidir un algoritme. Per què va passar això? Bueno, darrere dels sistemes d'intel·ligència artificial només hi ha matemàtiques, o sigui, funcions matemàtiques. Llavors, com podem passar de les paraules als números? O de qualsevol altra cosa en números? Al final hi ha el que se'n diu un embedding. Per exemple, nosaltres podem tenir els noms de les ciutats i les ciutats les podem representar també en números. Podríem definir les seves coordenades geogràfiques, latitud, longitud, mal, que són equivalents a dir Barcelona, per exemple. No? Amb les paraules podem fer el mateix. D'alguna manera, les paraules es poden codificar en conjunts de números, pels matemàtics, són vectors en un espai vectorial de moltíssimes dimensions, de dotzenes o centenars de dimensions, i aquests codis que se'ls han donat a les paraules es fan de tal manera que aquelles paraules que estan relacionades, que estan dins del mateix domini, doncs estiguin properes. Si posem coordenades, podem mesurar distàncies entre paraules, no? I, per exemple, la distància entre gos i gat és molt més petita que entre gos i pentàgon, per exemple, no? I aquí veiem, clar, aquí ho veiem en dues dimensions, ja he dit que són moltíssimes dimensions el que fan amb les paraules, però paraules com Bíblia, Crist, Déu i tot això doncs estaran allà amb el mateix domini, per allà properes, val? Què va passar amb això de Facebook? Doncs probablement va passar que les paraules càncer, mort i funeral estaven per allà a la mateixa zona i algun algoritme va dir, escolta, aquest envia publicitat d'això, pimba, i automàticament es va fer. Aquí no hi ha ni valors morals ni res darrere aquestes representacions i equacions matemàtiques. Val? I aquí recordeu molts potser l'escàndol que hi va haver quan Facebook va donar dades a una empresa, Cambridge Analytica, que amb allò va intentar fer perfils de les persones i els hi va enviar missatges personalitzats intentant influir en esdeveniments com eleccions, es diu que si les eleccions americanes, no? O el Brexit o altres eleccions que hi ha hagut en països africans. Això va ser un escàndol. I aquí sabeu que el vostre perfil val diners. Val? Perquè cada vegada que us demanen accepteu les cookies si voleu llegir la notícia d'un diari on no esteu subscrits, et diu o acceptes les cookies, que vol dir o et fem un perfil i t'enviarem publicitat, o paga. Està clar que la informació aquesta val diners, i més es pot quantificar. Com ho fem per entrenar aquests sistemes d'intel·ligència artificial, que ja he dit que darrere hi ha funcions matemàtiques? Doncs bàsicament els hem d'ensenyar. I tenim, per exemple, un sistema que el volem ajudar a identificar imatges. Doncs els hi hem de donar moltes imatges amb l'etiqueta. Li diem, mira,
aquesta és una imatge i això és un gos, no? I llavors transforma una mica les equacions per adaptar-se més, per fer pocs errors, no? Igual que hem fet la regressió lineal abans amb aquells paràmetres, doncs aquí hi ha uns quants paràmetres més, no? I diem, això és un gat, i li donarem milers d'imatges de gats, i transformarà una mica aquestes equacions per adaptar-se millor, i diem, això és una cadira, etc etc. No? De tal manera que al final farem un sistema, per exemple, una xarxa neuronal. Parlo d'això perquè és el que diuen molt els diaris, no? Però hi ha molts models matemàtics per fer intel·ligència artificial, però els més cridaners, més populars, són les xarxes neuronals. On al final li podem donar una imatge que bàsicament són números, però són píxels amb una matriu i cada píxel té uns valors de RGB, dels tres colors, no? I al final et diu, això és un cotxe. Si hi ha sort, a vegades s'equivoquen també, evidentment, perquè els models hem vist abans que no són perfectes. Val? Parlem del ChatGPT, teniu ganes, eh? Vinga, va. Com s'ha fet el ChatGPT? Faré una explicació molt simplificada, però perquè tingueu una idea. I quan parlem de ChatGPT, penseu també en la vostra xarxa neuronal. No? Si ara ja us digués, va, paraules que fem servir freqüentment en català, el dia a dia, no? Pues direm aquesta, casa, govern, dona, el que sigui, no? No direm segurament idiosincràsia, no la fem servir massa, no? Però aquesta sí. Ara, si diem, bueno, no qualsevol paraula, després de la paraula 4, diguem noms, val? I llavors, home, allà ja no direm pluja, per exemple, o sol, no? Direm altres coses, per exemple, passes, hores, quilòmetres, coses que tinguin sentit. Molt bé, posem una mica més de context, val? I diem, va, ara anem a completar aquestes frases. I diem, avui està núvol, aquesta tarda cauran 4, diguem, gotes, no? És normal. O Anna i Joan tenen una família nombrosa, tenen 4 fills o filles, val? O aquesta, hi havia poca gent al concert, eren 4 gats, i tots sabem que no hi havia gats. Per què hem dit gats? Doncs perquè la nostra xarxa neuronal, des de petits, hem anat llegint textos, hem parlat amb la gent, hem anat aprenent que aquesta és una frase feta, que ens ha quedat gravada aquí, i que quan ens posen aquest prefix, nosaltres la completem dient gats. Val? Doncs bé, ChatGPT fa el mateix, ha llegit milions i milions i milions de textos de la xarxa, no entrarem si ho va fer legalment o il·legalment, que és un altre potser, si ara ens ho parlarà després, i ha construït una xarxa neuronal, que el que fa és, a partir d'un text d'una certa llargada, et prediu la següent paraula. Val? I si li donem aquestes paraules, perdó, els codis d'aquestes paraules, perquè són números, recordeu, val? I aquí dins només hi ha funcions matemàtiques que sumen, multipliquen, divideixen i coses més complicades, al final et diu gotes. I aquest gotes el posa a la cua aquí i a partir d'aquí genera més text, i més text, i més text. Val? Tot això amanit amb altres coses que fan que sigui més dialogant, però bueno, el nucli principal és aquest, és un model matemàtic de generació de textos. Hi ha gent que li diu que és un lloro estocàstic, que repeteix coses però amb una certa aleatorietat al final. D'acord? I la diferència entre la nostra regressió i el ChatGPT-4 és que la nostra regressió lineal tenia dos paràmetres. El ChatGPT-4 diuen, estimen que són 175 bilions o trilions americans, depenent si ho fem. D'acord? I per això de vegades sentiu parlar dels large language models, models de llenguatge grans, i veieu com són de grans. Val? ChatGPT és un d'ells, n'hi ha d'altres. Això és el que tenim. Val? I a partir d'aquí, què és el que hi ha dins d'aquests models? Mira, cada una boleta d'aquestes és una neurona, que diuen, val? I dins doncs, hi ha productes escalars, això dels matemàtics en sabeu més, no? I funcions no lineals, perquè si els productes escalars només són funcions lineals, no tot ho podem representar amb rectes, plans i hiperplans, necessitem coses corbes, no lineals, val? Fan els models millors, i la composició de totes aquestes funcions és una gran funció matemàtica que llegeix números a l'entrada i produeix números a la sortida, i cal interpretar què són aquests números. I aquests pesos aquí, les Ws, aquests són els paràmetres. Igual que la regressió tenia dos paràmetres, doncs aquí n'hi ha 175 bilions. Val?
ChatGPT són coses d'aquest tipus. Però el problema és que quan fem aquesta composició, aquí hi ha un... Això és una xarxa neuronal, hi ha una funció matemàtica terriblement complexa que ningú entén. Val? Però es fa servir, i en molts àmbits, carai, que bé que funciona això. Val? Però en certs altres àmbits, més arriscats, ens preguntem coses que... Això és explicable? Això és interpretable? Això és fiable? Bueno, amb certes coses, si ens equivoquem, no passa res, però si ens juguem la vida de les persones, si està controlant una central nuclear, ens farem aquestes preguntes molt seriosament. Val? Llavors, depèn de quin àmbit. D'acord? Anem a parlar ara una mica d'ètica. No sóc ètic jo sóc informàtic, però bueno, em vaig instruint una mica, des que estic al comitè d'ètica, doncs vaig aprenent coses dels savis. No? Però una de les definicions de l'ètica és aquest estudi filosòfic de la vida bona, no? Una visió aristotèlica. Aristòtil, per simplificar-ho, tenia aquesta idea de que estem en aquesta vida amb un objectiu i que aquest objectiu és ser feliços. No? Un concepte que no era exactament felicitat, l'eudaimonia, no? Que és un benestar amb si mateix i amb l'entorn. I aquest és l'objectiu principal, no? El que deia els objectius intrínsecs, aquells que quan dius per què vols això? Doncs vull això, perquè m'agrada ser així, no? Però també es distingeixen entre els béns instrumentals, que són aquells béns que ens ajuden a adquirir aquests béns intrínsecs, la felicitat, per Aristòtil, no? Els diners podrien ser un bé instrumental, no? Ens ajuda, diuen que ajuda a ser feliç, no? A l'amor, a l'amistat, etc. No? I també Aristòtil parlava de les virtuts, distingir entre les morals i les intel·lectuals. Les intel·lectuals eren més relacionades amb el coneixement, però en les un deia que un actua amb virtut si mai fa les coses ni per excés ni per defecte, o sigui, ni menjar massa ni menjar massa poc, no? Ni ser covard ni ser massa agressiu, sinó és que és trobar un punt mig on un se senti bé amb ell mateix i amb el seu entorn, el que deia la mitjana daurada. No? I aquí, parlant d'ètica i parlant d'intel·ligència artificial, ens podem fer diverses preguntes. La intel·ligència artificial serà un d'aquests béns instrumentals que ens pot ajudar a ser feliços? No? Parlo en general, això és un àmbit molt gros, és clar, depèn on ho apliquem en cada àmbit. No? Nosaltres podem actuar virtuosament amb la intel·ligència artificial? I una altra pregunta que ens ha de preocupar és, quan els sistemes d'intel·ligència artificial són autònoms, poden ser moralment virtuosos? Recordem que hi ha darrere un sistema d'intel·ligència artificial, funcions matemàtiques. Podem representar l'amor, l'amistat, la tolerància, l'equitat en funcions matemàtiques? Suposo que la majoria direu que no, alguns ho intenten, val? No sé si se n'han sortit, però hi ha gent que vol fer models. El que passa és que de vegades, quan intentem modelar coses que no sabem quantificar, val? De vegades ens inventem mètriques que simulen aquells valors. I us en poso una que us sonarà molt aquí en l'àmbit acadèmic. Volem mesurar la bona recerca. Com ho fem, això? És molt difícil. Jo que he estat a l'agència d'avaluació... com ho acabem fent? Doncs mira, anem a mirar quantes cites té un autor, per exemple, el que parlàvem abans del publish or perish. És clar, per què busquem cites? Perquè això és un número i un sistema d'intel·ligència artificial pot llegir números. Dir bona recerca no, però sabem comptar les cites, no? I llavors ens fixem en això i mirem la gent, suposem que la gent que té moltes cites és que fa bona recerca. Però el que passa és que això, d'alguna manera, corromp el sistema, perquè llavors sabem que hi ha gent experta, no en fer bona recerca, sinó en millorar les mètriques que donen a entendre que aquell senyor fa bona recerca, no? I hi ha gent experta en això. Inclús un ha arribat a rector d'una universitat coneguda. Val? Doncs aquest és un exemple de que els valors morals els intentem quantificar de vegades amb coses que
tenen potser una certa correlació, però no sempre. No? Però ara m'agradaria ser optimista, perquè jo sóc un tecnooptimista amb precaucions. Val? Tenim una gran oportunitat, perquè el que està passant a la medicina és tremendo. En els últims anys, tot el que està ajudant tècniques d'aquestes, intel·ligència artificial, és brutal. Bàsicament, aquest és una recerca que ha fet gent del meu departament, ajudant els metges a identificar les cèl·lules cancerígenes amb càncer de mama. Els doctors cada matí han de mirar biòpsies amb el microscopi, passar-se hores i hores allà per fer comptatges de cèl·lules cancerígenes i al final, per exemple, deduir quina dosi de quimioteràpia se li ha de donar al pacient. No? Amb això s'estalvien una pila d'hores i el metge es pot dedicar realment a tractar el pacient d'una altra manera, no? Perquè això a més cansa i els metges fan molts errors també amb aquestes coses, no? Pensem en els cotxes autònoms, això ens fa por, però quan tots siguin autònoms hi haurà molts menys accidents, no? Tot i això, quan n'hi ha un, per allò dels clics que hem de fer, tota la premsa se'n fa ressò. Hi ha dues empreses de taxis autònoms a San Francisco, per exemple, i una d'elles doncs, va tenir un accident fa uns mesos perquè a una dona se li va enganxar el vestit, la va arrossegar, coses d'aquestes. Sí, és una desgràcia. Llavors deien, hem de prohibir els cotxes autònoms. Sí, però el que no diuen els diaris és que en els tres últims anys a San Francisco hi ha hagut més de 3.000 accidents, molts d'ells fatals. Val? Quan hi hagin cotxes autònoms hi haurà accidents, també, però molts menys, d'acord? O, per exemple, tot el que fem reconeixement d'imatges, no? Podem equipar els drons amb tecnologia que permeti buscar a gent que s'ha perdut en els boscos, no? Excursionistes. O tot el que és la robòtica assistencial. Aquí s'estan fent grans avenços per ajudar a gent discapacitada, a gent gran que està sola, etcètera, etcètera. No? Veiem aquí, per exemple, aquest exoesquelet que està ajudant a caminar una persona, un paraplègic, que altrament hauria d'anar en cadira de rodes. Però aquí ens trobem en dilemes, no? De lo maco que aquest exemple us he posat, però és que els exoesquelets també tenen finalitats bèl·liques, val? Militars. Val? I aquí ens trobem en els comitès d'ètica moltes vegades amb dilemes de què fer amb tecnologies que tenen dobles usos. Abans he parlat dels drons, doncs sabeu que una de les armes més letals que s'estan fent servir a la guerra d'Ucraïna són els drons assassins. Val? I en general, parlava el professor Lanceratz abans, tot el dilema del doble ús, no? On estem nosaltres? I és que gairebé qualsevol tecnologia que puguem pensar és susceptible de tenir mals usos. Llavors, què hem de fer des del punt de vista ètic? Un exemple de la privacitat, com podem envair la privacitat. Això està passant a l'escola a Xina, on als estudiants se'ls posen una diadema que té tres llums, val? Està mirant els impulsos del cervell, vermell, groc o verd, sabent si l'estudiant està atent o està despistat o està a la lluna. Val? I això ho veu el professor de tots els alumnes de la classe. Ja els heu identificat, oi? Va. Bueno, ei, poca broma, aquí a Catalunya hi va haver una escola que volia fer reconeixement facial per evitar-se passar llista i saber si els anaven. Val? Llavors, alerta, no? D'acord. A més, un sistema d'intel·ligència artificial només per existir ja té un cost. Només per ser creat i per ser utilitzat, sense pensar en què l'utilitzem, val? El cost de creació i el cost de funcionament. I us poso exemples. No? Hem dit que per entrenar un sistema, per exemple, de reconeixement d'imatges, hem de donar les imatges i les etiquetes. Però qui genera aquestes etiquetes? Perquè no estan allà enganxades amb la imatge. Algú ha de dir al sistema, doncs això és un gos, això és un gat. No? El mateix ha passat amb ChatGPT. Bueno, aquestes empreses que fan tots aquests reconeixedors d'imatge o intel·ligència artificial generativa, tenen tot un conjunt de gent allà que els tenen amb les pantalles identificant imatges o llegint textos de ChatGPT per evitar, per exemple, que el ChatGPT sigui tòxic. El ChatGPT va generant textos, recordeu el lloro estocàstic, no? I de vegades genera coses que no, doncs llavors l'etiqueta no, això no ho volem. I així van reentrenant el ChatGPT, amb el que se'n diu l'aprenentatge reforçat, no? Per dir, ei, evita aquest tipus d'expressions.
però això ho fan amb gent que estan allà, els hi paguen $2 a l'hora, no? El mateix amb l'etiquetatge. O sigui, això és un cost social i també mental per a aquelles persones que estan allà, no? Però a més hi ha el cost energètic, val? No sé si sabeu, però el ChatGPT, el primer, el 3, em sembla, va estar 9 mesos d'entrenament amb supercomputadors, però actualment, ja ens oblidem de l'entrenament, sinó l'operació del ChatGPT, fent servir tots els servidors supercomputadors que tenen, gasten mig milió de quilowatts al dia, val? Que és l'equivalent a 180.000 llars americanes. A més, ens diuen que cada vegada que fem diguem un diàleg amb ChatGPT, es gasta mig litre d'aigua. Això mireu pels milions de diàlegs que està fent cada dia ChatGPT. Això té un cost energètic i poca gent ho pot assumir. Aquest és un dels problemes, que aquest tipus d'intel·ligència artificial no és accessible a tothom, només a qui pot. No? I aquí voldria resumir, això m'ho he inventat jo, no sé si ho he fet bé, però gràficament, el que és el cost, l'espai d'intel·ligències artificials, que poden haver molts sistemes, el cost existencial, que pot ser molt ecològic o molt poc ecològic, però a més aquí a sobre hem de mirar els beneficis, val? L'impacte que pot tenir amb la nostra població o el planeta, que pot ser de bons beneficis o mals beneficis, val? I hi ha un espai que crec que és molt interessant i que és pel que hem d'apostar, que és la intel·ligència artificial sostenible. O sigui, té grans avantatges la intel·ligència artificial en molts àmbits i a baix cost. I d'aquí a la universitat se n'està fent molt. Per exemple, hem vist tot l'impacte amb la medicina, amb els cotxes, etc. No? Saber on estem és feina nostra també dels recercaires. No? On estaria el ChatGPT? Doncs el ChatGPT, un cost tremendo en quant energètic. Ara, és bo o és dolent? Ningú ho sap. Un exemple, a Nova York, quan va sortir, el van prohibir a totes les escoles públiques al cap d'un temps. Però al cap de 6 mesos van dir, escolta, ens ho repensem, perquè potser té coses bones, no? Anem a explorar quines coses bones podria tenir el ChatGPT i quines coses dolentes. Vull dir, no vull opinar amb això, però senzillament que encara estem fluctuant molt, encara la pols no s'ha assentat a terra, encara estem investigant on carai estem amb tot això, no? Però el que sí que tenim és que per cada projecte de recerca, doncs estem en un punt d'aquí, amb uns beneficis, amb un cost, val? Energètic, social, i que ens hem de posar tot això sobre la balança i mesurar si realment els beneficis que obtenim valen la pena a costa d'aquest cost que pugui tenir. No? I cada projecte de recerca és diferent. Però a més tenim aquest dilema també de que qualsevol tecnologia que generem pot tenir un doble ús i sigui feta servir per intencions que no estaven pensades originalment. Els recercaires també hi han de pensar en això. Però això no vol dir que o tenim risc zero o no fem recerca. No, haurem de fer recerca amb un cert risc, però vigilant. No? I l'altra cosa és molt difícil predir l'impacte a llarg termini que tindrà tot això. Val? De vegades diem, bueno, això ho farem servir per això, però qui ens deia que quan l'any 2007 Steve Jobs presenta l'iPhone a la societat i diu això és un telèfon intel·ligent, l'impacte que tindria al cap de 15 anys com ara. Això ha transformat les nostres vides totalment. No? I acabo només amb algun missatge, que aquesta és la part que més em preocupa a mi, que és que els humans són mandrosos, molt mandrosos, i sempre hem tingut la tendència a automatitzar tasques feixugues. I diuen, per exemple, que els homes primitius eren molt més forts que els d'ara, i que la fortalesa que tenien és equivalent a la que tenen ara els esportistes d'elit. Però bueno, ara no necessitem la força, no hem d'anar a caçar, no hem de... les feines agrícoles s'han automatitzat molt. És bo, no? Però bueno, hem perdut força, vale, no passa res. Però fixeu-vos la revolució industrial. Quanta gent sap cosir ara? Poca, oi? Abans gairebé totes les famílies tothom sabia cosir, però bueno, des de que ara hi ha tota la industrialització del tèxtil, doncs no necessitem fer això, val? Dediquem el temps a fer altres coses. Però les coses han arribat ara a la nostra ment. Jo sempre dic que el meu pare tenia molta més capacitat de càlcul numèric que jo. Ell treballava a la caixa quan no hi havia ordinadors, imagineu. Val?
I recordeu quan van aparèixer les calculadores? Algú recordareu que va haver un dilema si les havíem de deixar fer a classe? Aquest dilema ha desaparegut. Potser passarà el mateix amb el ChatGPT. Val? Però aquí encara som els humans els que diem a les màquines com s'han de fer els càlculs. Però ara anem un pas més enllà. Ara ja estem delegant als sistemes d'intel·ligència artificial les decisions. Val? I, evidentment, sempre diem, sí, el sistema d'intel·ligència artificial ens ha d'ajudar, però ha d'estar supervisat per un humà. Però l'humà és mandrós. I té la tendència a confiar abans que desconfiar. Per què? Perquè és més senzill confiar. Perquè si desconfies, t'has de justificar i... Val? Llavors hi ha aquest, el default to trust. I arribarà el dia que sí, jo superviso, però accepta, accepta, accepta. Val? Ja acceptarem tant que ens desentrenarem, igual que hem perdut força i capacitat de càlcul numèric, perdrem capacitat de presa de decisions. Val? I això, les lleis poden regular coses, però la mandra dels humans no la podem regular. I crec que això ens ha de preocupar. On estarem d'aquí 20 anys quan les decisions ja les prenguin les màquines? Val? Vull acabar amb conclusions. Recordeu, sota aquests sistemes d'intel·ligència artificial hi ha funcions matemàtiques, res més. Val? I és molt difícil modelar les nostres virtuts, no? L'honestedat, l'amor, això, en funcions matemàtiques. Tendim a fer-ho amb altres mètriques que no sempre estan d'acord amb aquests valors. Val? O sigui, un sistema d'intel·ligència artificial pot fer bé les coses, molt bé, però no té ni idea de moral. Crec, no ho sé. Necessitem regular, i Europa ha regulat, també ho fan a Amèrica, a la Xina, de maneres diferents, però hem d'anar al tanto de protegir els drets humans, sobretot, i els drets fonamentals, i hem posat com a exemple tot el que és el doble ús de la tecnologia. I el que em preocupa a mi personalment és aquesta actitud mandrosa dels humans a confiar, i anirem relegant ara la presa de decisions a les màquines. Hem de vigilar amb això. Però vull acabar amb un missatge positiu, no? Que és, no perdem aquesta oportunitat, perquè de la mateixa manera que hem automatitzat l'agricultura, la revolució industrial, etc., tenim una gran oportunitat de millorar molts àmbits, hem vist la mobilitat, la salut, etc. Aprofitem sempre que sigui un cost raonable pel planeta, que ens ha de preocupar. I segurament la intel·ligència artificial sostenible és aquella mitjana, no? Aquell punt mig que diu Aristòtil de les virtuts, de ni massa poc, és trobar aquest punt mig en què tots ens puguem aprofitar. Bé, i amb això acabo, només us deixo una frase d'Einstein que a mi m'agrada i sempre al final de les xerrades d'aquest tipus doncs, m'agrada deixar. Bueno, moltes gràcies. Moltes gràcies. Un momentet. Jo, si us sembla bé, fem la següent perquè anem fora de temps. Fes la següent presentació i llavors les preguntes seran per tots dos. Pujareu a la taula i us farem les preguntes.